dic Eva Pucurull i soc químic i avui us vull parlar del llenguatge científic. Segur que molts us preguntareu què és això? Doncs bé, deixeu-me que us respongui amb una pregunta. Sabeu que els científics fem molts experiments i que parlem amb molts altres científics per explicar què hem fet, com ha sortit l'experiment. I no heu pensat mai com ens ho fem per comunicar-nos? Una solució seria parlar, a més del català i castellà, doncs l'anglès, el francès, l'alemà, l'italià, el xinès, el japonès... Però això seria una mica complicat, no? Hem buscat una solució més fàcil, que es diu el llenguatge científic. Aquest és el mateix sigui quina sigui la llengua del científic, i tot i que no ens permet tenir una conversa, diguem, normal, com la que estem tenint ara, sí que ens permet comunicar allò que és molt important en els nostres experiments. Voleu veure, doncs, com és? Començarem amb un exemple d'un líquid que és molt conegut per tots nosaltres, l'aigua. En llenguatge científic, l'aigua es diu H2O. Com podeu veure, doncs, el llenguatge científic utilitza lletres i números. Però d'on surten aquestes lletres i números? La resposta és a la taula periòdica. Aquí en teniu un exemple. Podeu veure que la taula periòdica recull elements, que serien cadascun d'aquests quadradets que tenim al llarg de tota la taula periòdica. Per tant, no recull lletres, com seria el cas del nostre abecedari, per exemple. Per tant, el llenguatge científic es basa en descriure totes les coses pels elements que en formen part. Hem dit abans que l'aigua es diu en llenguatge científic H2O. Per tant, volem dir que l'aigua està formada per H i si mireu la taula periòdica veureu que la H és l'hidrogen i que també està formada per O. I si tornem a mirar la taula periòdica veurem que la O correspon a l'oxigen. Per tant, l'aigua està formada per hidrogen i oxigen. Aquest 2 que tenim aquí ens indica que l'aigua conté el doble d'hidrogen que d'oxigen. En aquesta taula que veieu a la pantalla, el dibuix que acompanya a cada element n'indica un exemple de la seva aplicació. Així, per exemple, podem veure que l'oxigen és un element que està present, per exemple, a les bombones que utilitzem quan anem a fer submarinisme o en l'aire que respirem. Si us sembla, veiem, però, altres exemples. Aquesta llista que us he posat són productes que habitualment tenim a casa nostra i que molts de vosaltres heu fet servir en els experiments que ens heu fet arribar. La sal, en llenguatge científic, es diu NaCl. Una altra substància que heu utilitzat molt en els vostres experiments és el bicarbonat de sodi. El bicarbonat de sodi és NaHCO3. D'altres, com el sucre, l'oli, el vinagre, no tenen una traducció directa, perquè el llenguatge científic, com ja us he dit, fa referència als elements que componen les coses, i el sucre, l'oli, el vinagre, etc., estan compostos per moltes substàncies. Per tant, el que sí podem dir en llenguatge científic, per exemple, seria el seu component principal. Així doncs, comencem pel sucre. La sacarosa, en llenguatge científic, es diu així, C12, H22 o 11. En canvi, l'oli d'oliva té com a component principal l'àcid oleic i l'àcid oleic es diu C18, H34 o 2. Al vinagre també li passa el mateix que els dos anteriors. El seu component principal és l'àcid acètic i l'àcid acètic, en llenguatge científic, és CH3COOH. L'alcohol, que per exemple utilitzem per curar les nostres ferides, és concretament etanol i l'etanol, en llenguatge científic, seria CH3CH2OH. La llimona també és una substància que està composta per moltes coses. Una d'elles, la principal,
és l'àcid cítric. I l'àcid cítric té com a llenguatge científic C6, H8 o 7. Una altra substància també molt comuna és la llet, que tots nosaltres estem acostumats a beure'n com a mínim un cop al dia. Aquesta llet té una proteïna molt important, que és la caseïna. I la caseïna té aquesta fórmula, o en llenguatge científic podríem dir que es diu C81, H125, N22, O39, P. I l'últim exemple és el de la vitamina C, també àcid ascòrbic, i en llenguatge científic s'escriu com a C6, H8 o 6. Veieu que es fa servir per anomenar aquelles coses que nosaltres utilitzem com a científics i que són molt importants, com per exemple els reactius i els productes d'una reacció química, els dissolvents que utilitzem, etc. Fixeu-vos en tot aquest llenguatge científic que teniu a la pantalla que moltes de les coses que ens envolten, a banda d'estar formades per H, recordeu que és hidrogen, i O, que és oxigen, al igual que hem vist abans amb l'aigua, també moltes d'elles contenen la C. I fixeu-vos que aquesta C correspon al carboni. Per tant, això ens vol dir que moltes de les coses que ens envolten, o fins i tot nosaltres mateixos, estem formats per carboni. És que la posició de cada element a la taula no és aleatòria. Tots els elements estan ordenats segons un número que s'anomena el nombre atòmic. El nombre atòmic és aquest numeret que veieu aquí a la dreta de cadascun d'aquests elements o de cadascun d'aquests rectangles. I el nombre atòmic ens indica el nombre de protons que té un àtom. Així, per exemple, l'hidrogen, que és el primer que veiem, com que té un nombre atòmic igual a 1, vol dir que el seu àtom conté un protó. L'heli, que és el segon element que té la taula periòdica, veiem que el seu nombre atòmic és 2, per tant vol dir que el seu àtom conté 2 protons. I així, successivament, tots els elements segueixen una ordenació. Així doncs, si us sembla, seguim amb altres exemples. En aquest cas, els exemples que teniu a la pantalla són materials que tenen noms molt curts, no com els que hem vist abans. Són noms que només contenen una o dues lletres. Per exemple, el ferro. Tots coneixem, per exemple, baranes que estan fetes de ferro. El ferro, en llenguatge científic, només té dues lletres, la F i la E. El mateix passa amb la plata o l'or, aquests metalls amb els que, per exemple, fem joies. La plata es diu Ag, mentre que l'or, Au. Un altre exemple seria el coure, que, per exemple, és utilitzat en els fils elèctrics. Doncs el coure, en llenguatge científic, és Cu. Després tenim una altra cosa, en aquest cas un gas, que és l'heli, el qual, per exemple, utilitzem per omplir aquells globus que, si els deixem anar, s'escapen cap a l'aire. Doncs, en llenguatge científic, l'heli es diu He. Fixeu-vos que fins ara el que tenim són coses que senzillament en dues lletres les podem anomenar en llenguatge científic. En canvi, el fluor és una cosa que, per exemple, fem servir o que tenim a les dents, i aquest, amb una única lletra, queda anomenat. El fluor, en llenguatge científic, és F. Després tenim l'alumini, com pot ser aquest material que utilitzem per fer finestres o marcs de portes. L'alumini es diu Al. I un últim exemple que teniu és el calci, que és un component molt important en els nostres ossos, i en llenguatge científic es diu Ca. Si tornem, però, a la taula periòdica, fixeu-vos una miqueta on tenim no tots aquests elements que acabem de dir, sinó alguns d'ells. Per exemple, fixeu-vos que aquí tenim la plata i aquí tenim l'or, que estan bastant junts. En canvi, aquí tenim el calci. Bé, doncs aquesta taula periòdica ens diu una informació addicional, que és la següent. Tots aquells elements que estiguin molt junts, com podria ser el cas que hem vist de la plata i l'or, seran elements que tindran característiques similars.
Quines característiques? Doncs, per exemple, podria ser la conductivitat elèctrica. En canvi, aquells elements que estiguin molt llunyans entre si, com podria ser la plata i el calci, voldrà dir que tindran característiques molt diferents. Passem a uns darrers exemples. En aquest cas, el que us he posat i que tenen en comú tots aquests exemples és que tots ells són gasos. El primer d'ells és el diòxid de carboni, que heu fet servir molts de vosaltres en els vostres experiments. El diòxid de carboni, en llenguatge científic, és CO2. I com que ara ja coneixeu una mica la taula periòdica, sabeu que això vol dir que està format per carboni i oxigen i que té el doble d'oxigen que de carboni. Bé, els altres dos exemples que teniu són l'hidrogen i l'oxigen. Com a elements ja els hem vist, l'hidrogen és la H i l'oxigen és la O. Però quan els anomenem com a gasos, l'hidrogen s'escriu H2 i l'oxigen O2. Molt bé, doncs vist una miqueta el que és el llenguatge científic, el que us vaig a proposar ara és un joc. Què us semblaria si escrivíssim missatges secrets combinant la nostra llengua amb el llenguatge científic? Deixo un exemple.